La residència geriàtrica a l'Hospital de Camprodon va patir un brot de coronavirus entre el novembre i el desembre, que va afectar a una trentena d'usuaris i a 17 treballadors. Ara ja el tenen totalment superat i fins i tot ja hi ha arribat la primera dosi de la vacuna. Els hi hem demanat que ens expliquin com ho van viure, primer des de l'àmbit professional. Vam passar uns mesos molt bons, des del març fins al novembre, i vam estar treballant molt amb protocols i amb tota l'experiència de residències, i quan t'arriba, tot i que saps que pot arribar i que saps de qui mal has de morir, és una galletada d'aigua freda. O sigui, penses, bueno, m'ha tocat, què faig, no? T'has de posar al cap de que estàs aquí per salvar vides. I això vam fer. Tots ens vam posar, doncs, de dir, bueno, estarem 15 dies, 20, 30, els que calgui, sense vida privada, sense família i dedicats aquí 12-14 hores les que facin falta. Parles amb altres residències, et donen números, no? I et diuen tindràs un 80% d'infectats i tindràs un 60% de mortalitat. Llavors això et xoca molt i bueno, el que has de lluitar és que no sigui així i afortunadament per nosaltres no va ser així. Durant el brot van morir dos usuaris. L'Ajuntament ha donat suport a la residència municipal. Un recolzament extern, simplement estar sempre al costat dels professionals que tenim aquí al geriàtric, apoyant-los quasi bé, m'atreviria a dir més moralment, si les coses van bé és perquè els professionals van bé. Per sort, la majoria de residents positius van ser asimptomàtics. Va sorprendre la fortalesa amb la que van encarar la situació. Els humans ens adaptem a tot, però la gent gran jo trobo que encara més. O sigui, estan tan acostumats i n'han passat de tots colors. Una de les coses que també havia de fer al principi era demanar-los, i en cas de que t'haguessin de derivar o que estiguessis en situació greu, voldries marxar a l'hospital, voldries anar a un altre lloc, i tots amb molta sang freda deien, no, jo em vull morir aquí. Vull dir que, clar, respondre d'aquesta manera no és tenir por. Els professionals de la residència esperen que amb la vacuna es pugui anar tornant de mica en mica a la normalitat, ja que estan força cansats i tenen ganes de recuperar part de la seva vida, que ara dediquen en un gran percentatge a la cura dels residents.